estem. Bé, bona tarda a tots. Benvinguts al Misteri Folk, d'acord? Parlaré en nom de la Casa d'Espais de Mercat Regional, d'acord? Gràcies per vindre. Acabem de tocar el toc d'entrada de plaça, d'acord? És un toc que els grallers toquem quan entrem a plaça, sobretot quan acompanyem els castells, d'acord? Aquest és un toc que ve del món casteller, però és un toc que també s'ha fet servir, ens fa servir quan una amiga entra a la plaça o qualsevol ball entra a plaça, és el toc d'entrada de plaça. Res, agrair-vos molt que ens heu convidat, sobretot a Sent Major, que va tindre la idea, i no sé si algú de Sent Major vol dir una cosa. No? Gràcies per convidar-nos i esperem que el Misteri Folk tingui continuïtat. Que ve una altra proposta, amb el que sigui. Vinga, Dolors de Munt, ara ve una altra peça de Grallers. Bé, tot seguit amb els alumnes de Corneo, la primera es diu i la segona és la Marxa de Vall.
Sí. Aquí portem uns quantes peces, també no està més de dir que el que veieu avui, encara que sortim amb vi, doncs és el fruit del treball de molts alumnes, d'acord? Dels diferents espais on són presents, a Tàrrega, a Bellpuig, a Guissona i a Cervera, i que valoreu, que són gent que s'ha decantat pels instruments de música tradicional i que hi ha alguns que porten més temps i alguns que no porten tant. I ara tocarem amb el Lluc, el Baixot, un Baixot, per a dos gralles i timbals. Sí. Doncs el programa de Marxa Vilanova farà un canvi de pas doble per doble, serà un altre pas doble que es diu El Virtuós i que s'ha escrit per a Galles, però si la tenen si diu Jaume Lluc.
Després d'haver vist gralles, acordions i gralles, ara ens anem a una altra vessant de música tradicional, que és la cobla de 3 quartans, la mitja cobla, o depèn de la formació que adoptin, però vaja, que la base seran el flabiol i el tamborí i el sac de gemecs. I ens faran unes quantes peces amb aquesta formació tan nostrada, a la vegada que a vegades desconeguda. Però són instruments 100% catalans, no goseu mai dir-li a aquest senyor d'aquí que porta una gaita de galletes.
Després de que hem tocat els tancs de gemecs, el Mariol, Quim Alfons, el Raya Gerard i la Carota, el Raya Albert, la Raya i la Carota. D'acord? Ens en tornem a la formació de grallers, que és una Comadonga, i és una marxa cristiana. Vol dir una marxa cristiana. Vol dir que és una formació que està pensada per la festa de moros i cristians, festes de moros i cristians que estan al País Valencià, festes del País Valencià, doncs que està pensada per acompanyar només la banda cristiana de la festa. Si sabeu, hi ha una banda dels morts i dels cristians, doncs aquesta és una marxa cristiana, Comadonga, que està pensada primer per als Aines, com les gralles del País Valencià, i que la toquem amb gralles, l'havíem tocat fa uns anys a la festa de moros i cristians de Lleida, i la faran un conjunt de gralles.
Sí? Abans, amb informació també de Colla de Grallers, ha tocat una marxa cristiana, una cosa molt concreta, per una festa molt cristiana. I ara ens anem, com heu pogut veure el títol, amb una peça moderna, una peça és quasi un estàndard dels Estats Units, arranjat, la música popular dels Estats Units, arranjat per a grallers. Això també és una vessant que les colles de grallers últimament han d'afrontar, també fem, que és tocar peces modernes adaptades a grallers, que no deixa de ser el que feien els grallers tradicionals de fa 100-150 anys, quan agafaven les peces modernes de l'època, el moment valsos, pas dobles, i els tocaven. Gambay de Riverside. Bé, ara una altra vegada amb els alumnes d'acordió fem un parell de peces més amb l'acordió. La primera és un vals, Les Fonts del Segre, de Pep Xisandre. El Pep Xisandre també és el qui va composar la cançó anteriorment, la marxa guarda. I després farem la tortuga de... com es diu l'altre? Molt bé.
limonada. Bé, ja anem avançant al final, d'acord? Avui hem vist una petita mostra hem vist sobretot peces amb coll de grallers, amb Jacob de 3 quadrats, acordions diatònic. Ens ha fallat avui el conjunt de cor, que és un conjunt de cor tradicional. La professora no podia venir, llavors no ha vingut. I aquesta és una mica la mostra de conjunts que tenim al XEM, a la Festa d'Espai de Tradicional, i doncs ara tocarem una salseta, salseta composada per gralles, del Dani Carbonell, i després acabarem, bueno, ja ho veurem.
Ara sí, per acabar, convidem a tots els grallers que toqueu la peça final, que pugeu. De fet, la peça final, el títol el teniu al programa, i pels que no tingueu programa, doncs podeu jugar a endevinar aviam de cruzar aquesta melodia, primera, i segona, aquesta melodia és pensada per a fanfària de gralles, i diu aquí, per tant, és totes les gralles possibles, i a 5 veus, i petar-ho tot. No, bé, reiterar l'agraïment a Sant Major per convidar-nos. Esperem que el Misteri Folk tiri endavant l'any que ve el tornem a fer i bona festa major, història de festa major. Sí? L'últim mane i tornarem a... farem un pit, el que passa que